Bon vespre. Avui al Connecta Lleida Pirineus coneixerem una història preciosa. Es va convertir d'una afició a una gran col·lecció i la visitarem. Aquesta setmana, la setmana dels barbuts, la més freda de l'any, en parlarem també al Connecta. I anirem a veure com estan vivint aquesta nova onada les farmàcies i les escoles. Comencem. El fred i les glaçades estan sent protagonistes aquests dies, com poden comprovar cada matí aquí al Parc del Segre. Però això no és un impediment perquè vinguin a entrenar-se els piragüistes. Avui ens explicaran com ho fan i també sabrem si aquesta situació de fred s'allargarà molts més dies. Tornant de les vacances i reprenent el curs escolar, s'han multiplicat els casos per Covid-19. Així que el Departament de Salut ha donat testos d'antígens gratuïts a les famílies d'escolars. Els ha donat a les farmàcies, a unes quantes farmàcies de tota Catalunya. Però hi ha hagut un allau de sol·licituds d'aquests testos. Com estan enfrontant la situació a les farmàcies? En parlem en una estona. Avui visitarem l'Arxiu Gavín i de seguida al Connecta Lleida Pirineus us ensenyem l'únic inventari al món del patrimoni religiós d'una nació, en aquest cas, de Catalunya. Doncs precisament comencem amb en Miquel Àngel, perquè en Josep Maria Gavín i Barceló va començar des de ben petit un arxiu personal. Diferents col·leccions, principalment de fotografies d'esglésies de Catalunya. El que inicialment era una col·lecció s'ha anat convertint en tot un arxiu que inicialment es trobava a Vall d'Oreig i des del 2008 es troba al monestir de les Avellanes. Aquella primera col·lecció ha anat creixent i actualment resulta ser un arxiu amb més de 60 col·leccions gràfiques de tota mena. Fins allí estan ara mateix per explicar-nos tot el que es pot trobar el nostre company Miquel Àngel Daviu. Bona tarda, Miqui. Doncs, efectivament, encara que no ho sembli, estic rodejat de cultura popular, catalana, de tradicions, de religioses i de no religioses, i també d'esglésies, concretament de més de 130.000 fotografies d'esglésies, totes inventariades, localitzades. És un dels arxius més importants d'aquestes característiques de Catalunya i actualment es troba aquí al monestir de les Avellanes, on ens trobem. Però aquest arxiu no es va iniciar aquí, sinó que el va començar un particular, el senyor Josep Maria Gavín. I per això el Robert ens explicarà com aquest arxiu particular, personal, del senyor Gavín arriba al monestir i que és el que hi podem trobar, perquè parlem de moltes col·leccions. Sí, bueno, l'arxiu Gavín arriba al monestir el 2008. Està dintre del projecte d'obertura que fan els maristes a partir de l'any 2000 i dintre de del braç cultural ja hi havien posat l'arxiu del monestir, l'arxiu històric marista, i ho va complementar. No? Teníem aquest edifici, que és l'antiga fusteria dels maristes, que on feien totes les taules i cadires, i de les escoles, i havia quedat buit i, per tant, va ser una oportunitat. D'on ve l'Arxiu Gavín? L'Arxiu Gavín el funde o el crea una sola persona, per tant, és un arxiu particular promogut per Josep Maria Gavín, i la primera col·lecció que ja ens parla d'ell és quan tenia 7 anys, d'acord? Per tant, de molt petit, perquè és nascut l'any 1930. Aquesta col·lecció, aquest arxiu, es va incrementant amb el seu treball, no? Tant la documentació que ell crea com la documentació que li aporten altres persones, fins a l'any 1900, a principis dels anys 80, en què ell treballava a la caixa de pensions i el prejubilen. Li donen la Creu de Sant Jordi l'any 1984 i a partir d'aquell moment, diuen que llavors, em sembla que era l'Isidre Feiner, que estava a la caixa, li diu, el crida i li diu: a partir d'ara hauràs de treballar pel país, no? I l'allibera perquè treballi per l'arxiu. Des d'aquell moment es multiplica la quantitat de documents i es diversifica i actualment estem parlant de 4 milions de documents aproximadament. No? 4 milions que els teniu aquí en aquest arxiu, que si et sembla, Robert, anirem entrant perquè això només és l'entrada i així els espectadors se'n podran fer càrrec, perquè estem parlant de quantes col·leccions. Ara mateix ja en tenim comptades unes 60 col·leccions diferents, col·leccions o fons documentals. I bueno, clar, des que ha arribat aquí l'arxiu s'ha continuat incrementant, no és un fons aturat, no? I això ja comentava abans una miqueta que arriba aquí perquè el Gavín busca un lloc on ubicar-ho, no està trobant ningú que li accepti, tot i que hi ha col·leccions que són de valor de país, no? I al final els maristes, es tropen els maristes i els maristes ho accepten.
Actualment l'arxiu és una copropietat entre el Departament de Cultura i l'Institut dels Germans Maristes. Quin tipus de col·leccions hi podem anar trobant? Perquè, clar, estàs parlant de moltes entrades, això m'imagino que són moltes col·leccions, després parlarem d'algunes de les més importants, de les esglésies, ja hem fet un spoiler al començament, però quin tipus de col·leccions podem trobar? Perquè hi ha de molt tipus, totes relacionades doncs, amb territori, amb Catalunya i amb la cultura catalana. No? És un arxiu atípic, perquè la forma com es creen els arxius normalment és que depenen d'una administració, d'una institució que genera una documentació per la seva activitat. En aquest cas és l'activitat pròpia del Gavín o dels seus col·laboradors, no? I això fa que hi hagi col·leccions fictícies o fons documentals en el sentit d'arxiu, no? D'aquestes 60 col·leccions, has esmentat tu l'inventari d'esglésies, hi ha, per exemple, el que en diem el Fons de Pobles i Comarques de Catalunya, són més de 700.000 articles, fulletons de tots els pobles de Catalunya, hi ha la col·lecció dels gojos, que ja té a l'entorn d'uns 30.000 gojos, la col·lecció de postals, més de 500.000, les d'imatges de Mare de Déu, més de 600.000, la de Sant Josep, que no és 54.000, i així fins a les 60, que en trobaríem de molt variopintes. Clar, des que arriba aquí, una miqueta fem el que has dit tu a l'inici. Com ho podem definir, això? El Centre de Documentació de Cultura Popular i Religiosa de Catalunya. No? A més, és un arxiu viu, perquè això va començar amb un particular, però ara aneu rebent entrades i consultes, també, no? Com ho gestioneu tot això i com rebeu aquestes entrades, també? Doncs les dues, quan ho vam traslladar a la col·lecció aquí, que no va ser fàcil, no? Vam decidir des del primer moment tindre un professional aquí i atendre les consultes i visites a l'arxiu. I per altra banda, tractar la documentació. Clar, hi ha moltíssima gent que per la tradició com tenia el Gavín de crear les col·leccions, que és a base de donacions, que continua donant, per exemple, postals, per exemple, estampes de Mare de Déus, o també els seus fons personals. Hi ha persones que han fotografiat castells de Catalunya i han dit ho dono a l'Arxiu Gavín. Per tant, això és un no parar, que clar, ens augmenta la feina, no?, a treballar. I en quant a consultes, doncs entre 400 i 600 consultes a l'any atenem de tot el país. No és un arxiu comarcal, ha vingut a parar aquí. En el moment que ho vam inaugurar ho vam defensar molt de que no tots els equipaments han d'estar a Barcelona o a les ciutats grans, sinó que poden estar al territori i que l'enriqueixen i ho demostrem amb la gent que ve aquí. No? Doncs moltes gràcies, Robert. Nosaltres ara el que volem anar a conèixer, mireu, jo ara entraré aquí dins i encara que no ho sembli, em fico envoltat d'esglésies, perquè tot això que veiem aquí, Josep, són les esglésies que fotografia el senyor Gavín. Exacte. Com les teniu classificades, més o menys? Perquè aquí veig, per exemple, Noguera, però hi ha de tot Catalunya. Com ho teniu una mica classificat? Sí, estan totes classificades alfabèticament, primer per ordre de comarques, llavors dintre de cada comarca, per ordre alfabètic d'ordre de municipis i dintre de cada municipi per ordre alfabètic dels seus agregats. D'aquesta manera es pot localitzar qualsevol església en menys d'un minut de temps. Doncs jo ara, Josep, ja ho tenim preparat, no enganyarem, però nosaltres volíem veure algunes de les esglésies de Dragó perquè d'aquesta manera, Josep, si ho vols treure, ja ho sortirem cap a fora i ho ensenyarem, podrem entendre com treballar el senyor Gavín. Una persona que em comentaves que ha visitat, anem sortint, Josep, que ha visitat pràcticament tots els pobles de Catalunya, si no tots? Tots els pobles de Catalunya, però no tots els municipis, sinó municipis més els seus agregats, qualsevol nucli de població, perquè de municipis en tenim 950 i pico, però municipis més els seus agregats en tenim més de 8.500 a Catalunya. I els ha trepitjats tots per anar a fotografiar qualsevol resta d'església, capella, oratori, etc. que pugui haver-hi hagut. I les fotos quines serien, Josep? Perquè aquí en teníem algunes, per exemple. Ara estem a... Aquí tenim el Verora, que és un agregat de Tragó de Noguera, que actualment és municipi 2 de Balaguer. Aquí tenim el famós monestir de Vallvec. I del Verora tenim la imatge que hem vist abans, que aquest és el mateix senyor Gavín, doncs a l'any 82, quan va fotografiar, i que abans de fotografiar doncs, sempre netejava una miqueta el lloc d'arbres o de vegetació per a que pogués fer la fotografia amb la màxima claretat possible. Sempre ho feia, això, totes les esglésies que anava a fotografiar el senyor Gavín, ell abans feia un estudi previ del lloc. Les que estaven abandonades, que feia anys que no hi havia ningú, o estaven bastant embrossades, sempre ho feia, sempre. Perquè de quantes esglésies estem parlant que hi ha documentades en aquest arxiu? N'hi ha 26.444 esglésies. El que passa que no és una col·lecció que sigui finita, sinó que sempre es pot anar ampliant, perquè jo també estic fent de l'actualització d'aquest mateix inventari i es van incorporant edificis nous
d'esglésies que s'han construït posteriorment o de capelles romàniques que el senyor Gavinde, que se'ls va deixar, jo també per soc, tampoc tu 13, de localitzades. Per tant, és un arxiu viu que no amb càmera del senyor Gavinde, sinó ara del Josep, continua. I ja per acabar, el que m'agradaria ensenyar, una petita curiositat, Josep, que ens vols ensenyar, és una altra d'aquestes joies de la corona. Podríem estar hores i hores en aquest arxiu, però una altra d'aquestes joies és Sant Joseps. Quants n'hi ha? De Sant Joseps tenim unes 54.500 imatges, sempre diferents, és clar. I aquí n'hi ha unes de les més antigues i de les més valuoses. Totes aquestes tenen relleu, si es poguessin treure d'aquí, sobren. A més, amb una manera d'inventariar-ho que ho va fer el propi senyor Gavinde, no? Doncs sí, que es pot trobar també qualsevol imatge de Sant Josep, es pot trobar segons com vagi representat el sant en 1.554 maneres diferents. Per exemple, totes aquestes que esteu veient ara, d'aquestes 1.554 és la número 8. I la número 8 totes són que Sant Josep dret, amb el nen Jesús en braços, amb lliri el sant, cos entec i costat esquerre el nen. Amb diferent fons i amb diferent color, però la posició del sant sempre és la mateixa. Doncs moltes gràcies, Josep, per explicar-nos tot el que hi podem trobar en aquest arxiu, que creieu-me, els que no hi heu estat, és digne de visitar, perquè només per infraestructura ja et quedes una mica parat, però quan t'expliquen tot el que hi arriba a haver, fa goig, la veritat és que fa goig. Gràcies, Miqui, per portar-nos a aquesta joia que la trobem ben a prop de casa. Nosaltres el que fem ara és connectar amb els serveis informatius de Lleida Televisió. Ens està esperant Eva Cortijo per fer-nos un avanç informatiu. Eva, bona tarda. Bona tarda, Mariví. Doncs hi ha indignació a l'hostaleria lleidatana per la decisió del govern de mantenir l'aforament al 50% als bars i restaurants. Des del sector s'assegura que aquestes limitacions no comporten millores en termes sanitaris. A més, també reclamen els ajuts que se'ls van prometre i que diuen encara no han rebut. Avui hem sabut que 700.000 persones, catalans, s'han infectat d'Omicron en 20 dies. Seran algunes de les xifres que repassarem. També parlarem del fred, perquè les temperatures es materialitzen en gelades als camps, evidentment, que provoquen l'endarreriment del creixement de les llavors plantades i, per tant, de les diferents fases per les que passa el cultiu. En el cas del cereal, al desembre no va fer el fred que tocava i ara toca córrer per poder sembrar. I també coneixerem Rafael Roca Espana, que és el nou director tècnic de l'Estany d'Ivars i Vilassana, que vol millorar certes coses en la infraestructura. I parlarem de la pel·lícula Alcarràs, que serà a la premiere de la Berlinale, una pel·lícula de Carla Simón rodada íntegrament a Lleida que explica els canvis a la pagesia. I en esports, el primer equip de Lleida Esportiu no s'ha entrenat aquest matí. La plantilla ho ha decidit perquè el fisioterapeuta està de baixa laboral i no hi havia cap responsable mèdic. Parlarem una mica més de la situació del club lleidatà. Gràcies, Eva. Després de saturar els CAPs, la sisena onada està posant contra les cordes també les farmàcies. La primera setmana de classes ha provocat un volum de contactes estrets de gran part de la demanda dels tests d'antígens gratuïts del cribratge escolar que ofereix la Generalitat i s'han multiplicat. El Departament de Salut no ha pogut garantir el subministrament continuat dels TAR i d'aquesta manera, quan els farmacèutics han deixat d'oferir aquest servei, han arribat els moments amb alguns dels usuaris. Bé, tot això ens ho explicarà molt millor ara mateix en Josep Cambrai, perquè ha anat precisament a una d'aquestes farmàcies. Bona tarda, Mariví. Doncs estem a la farmàcia del Mas, a Balàfia, que ha obert a les 4:30 i des d'aquella hora pràcticament ja tenien cua feta abans de que obrissin aquí a la farmàcia i així ha seguit durant la tarda i, com podeu veure, al meu darrere encara hi ha cues. És una situació una mica caòtica perquè no només trauen fum els grups de WhatsApp dels pares parlant dels positius i de tots els casos que ja estan havent a les escoles des de que s'ha obert, des de que ha tornat a començar el curs escolar el dia 10. Anem aquí a preguntar a uns pares a veure com estan vivint aquesta situació. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Porteu aquí molta estona esperant? Mitja hora. Mitja horeta. I a veure, aquest està sent un protocol una mica confús, no? Sembla això? Com ho esteu rebent vosaltres? Bueno, a casa nostra no, perquè ja van a l'institut
i tant la setmana passada com aquesta, la setmana passada per un fill i aquesta per un altre, tenien un positiu a classe, els hi van donar un paper, els hi van dir que tenien 4 dies per anar a la farmàcia i aquí estem, a fer la prova d'antigen. I sempre us heu trobat cues així, sí, tan elevades? Sí. La setmana passada una hora, el divendres o no, hora i mitja, de, molt. Que després la prova en un moment ja està feta, però sí. Clar, la gent està aquí esperant. Tenen molta feina les farmacèutiques, però ara hem estat veient que tenen un tracte molt, molt amable dins de tota sí, la feina que tenen. Sí, clar que sí. Perquè ara, com ha anat? Us han vingut a buscar les dades primer? Explica'm això. Ah, mira, primer ens han recollit la targeta sanitària i després ens han anat cridant i ens han passat aquest paper que hem hagut d'omplir les dades i ara suposo que ens cridaran i entrarem per ordre d'arribada. Per ordre d'arribada, que bueno, podem veure que a darrere encara queda moltíssim. Sí. Moltes gràcies per explicar-nos això i bueno, ja ho heu sentit. La gent té paciència, s'ha d'esperar perquè si volen aquesta prova gratuïta, doncs és el que tenen. Ara parlarem amb la Maria. Maria, pots sortir un momentet? D'acord. Sí. Doncs, mentre us vaig explicant, perquè aquest cap de setmana hi havia tanta demanda d'aquests testos gratuïts que es van quedar sense, però dilluns van tornar a rebre més testos gratuïts. Van oferir una altra alternativa, que era un test a casa de gairebé 3 euros i llavors s'havia de comunicar a l'escola el resultat i en cas de que fos positiu s'havia de comunicar al CAP o a la farmàcia. A la farmàcia només s'ha de comunicar si es fa el test a casa, en cas de que sigui positiu, negatiu no. I clar, aquí podem veure també estan introduint dades tota l'estona. Com ens han explicat, surten a fora, els hi agafen la targeta sanitària i són elles mateixes que van fent tots els tràmits administratius, van explicant, van fent aquests tràmits administratius per a deixar localitzades totes les persones que van arribant aquí, tots els nens i nenes, i tenir-los tots registrats. És una feina que es van partint i així van agilitzant una mica la feina, perquè mentre una persona fa la tasca administrativa, la Maria està aquí realitzant els testos. Van cridant els nens, van entrant i realitzen els testos. Fa no res, hem pogut sentir... Maria, ja la tenim aquí nosaltres, Maria. Que estem tenint un ritme frenètic. Sí. Com han estat aquests dies aquí a les farmàcies? Bueno, doncs realment estem una mica desbordats. Sí, perquè de passada ha començat des del dia 10, va canviar el protocol i han entrat tots els nens de primària. Abans només fèiem secundària, professorat i només immunitzats. I ara tenim tota la primària immunitzats i no immunitzats. Per tant, la població diana s'ha multiplicat moltíssim i ha coincidit amb el pic de l'onada. Per tant, realment estem una mica al límit. El pic de la onada, sembla que això començarà a rebaixar o com estan les previsions? Sembla que sí, sembla que ja comença a baixar. Suposo que ens queda la setmana que ve així forta i esperem que comenci a baixar els contagis. Això ha sigut, segons tu, pel Nadal, ha sigut una mica a partir de les trobades i tot jo això, pot ser? Jo penso que realment ha sigut l'entrada de l'Omicron, que és molt més contagiosa, s'escapa més a la vacunació que les altres, però ben bé tampoc no ho sabem. Amb el Nadal i el fred, fa que estem més que faci fred, fa que sempre hi ha més grip, hi ha més malalties infeccioses perquè estem més en llocs interiors i tancats. Això sempre, totes les malalties, a l'hivern n'hi ha més casos. Per tant, aquesta també és més fàcil de contagiar-se i és més infecciosa. A nivell de dades, què ens podeu explicar? Doncs mira que des de que va entrar en vigor el que poguéssim notificar els positius fets a casa, perquè estaven els CAPs col·lapsats, hem notificat les farmàcies que fem el programa TAR, 140.000 casos positius. I després, del programa TAR, que va començar el dia 10, per tant, només una setmana, ja hem fet 200.000 tests. No positius, 200.000 tests hem realitzat en total amb nens de primària, secundària i professorat. Realment és un volum important i per això de tant en tant hi ha farmàcies que ens quedem sense tests, perquè clar, no hi havia previsió ni dels tests per fer el programa TAR, perquè no teníem aquesta previsió. En una setmana, ahir, per exemple, vam fer 40.000 tests en 1.600 farmàcies, és una dada brutal. Però bueno, això estem per ajudar i intentem fer el consell també, quan truquem un positiu, li diem les mesures que ha de seguir, aïllar-se, si tenen febre, el que han de fer, i ja es segueix tot el protocol.
Doncs molt agraïts amb la feina que feu. No et molestem més, que en tens moltíssima. I bé, ja heu sentit les dades que hi han i esperem que aquest pic que ens ha explicat de l'Omicron que comenci a baixar i que es pugui una mica desestressar aquest ritme frenètic que porten a les farmàcies. Gràcies, Josep. Amb el permís de la Covid, un altre tema que aquestes setmanes i sobretot aquests dies s'està mostrant i marcant el dia a dia és el fred, les baixes temperatures. S'està notant de valent tant a la plana com al Pirineu. Avui hem volgut anar a veure com es viu aquesta situació a la Seu d'Urgell, entre els esportistes que cada matí trenquen el gel per poder entrenar, i no és una manera de parlar. Molts potser també us preguntareu si aquesta situació és excepcional o si durarà molts dies més. Tot plegat, ens ho expliquen la Judit i en Jofre. Aquests dies tenim un fred intens a tot Catalunya. Aquí la Seu no és una excepció, som aquí al Parc del Segre. La temperatura mínima d'aquesta nit aquí ha sigut de menys 8 graus, però això no és un impediment perquè vinguin a entrenar-se aquí darrere nostra els piragüistes del Club Cadí Canoe Kayak, que s'entrenen aquí diàriament per mantenir la seva activitat. I han vingut a veure com ho fan amb aquestes condicions, on tenim aquí tota l'aigua glaçada, ara ja s'ha començat a desglaçar, però hi ha una feina per poder ficar-se a l'aigua i baixar per aquí, fer els entrenaments. Tenim aquí esperant-nos el Miquel Travé, que ella és campió de la Copa del Món, de la darrera prova de la Copa del Món que es va fer aquí a la Seu d'Urgell. Bon dia, Miquel. Bon dia. Miquel, a veure, explica'm com ho feu en aquestes condicions per entrenar-vos. Bueno, doncs a vegades és bastant dur, sí que tenim equipament especialitzat per no passar fred, per no passar-ho malament, però és dur, ja que els remuntadors no poden funcionar, que es congelen, tenim gel aquí a l'aigua, quan baixem pel canal baixem amb gel, el gel trencat, llavors és perillós, hem d'estar atents a no fer-nos mal, però ja ens intentem adaptar. I esteu acostumats una mica de cada any o no t'hi acabes d'acostumar mai? No t'hi acabes d'acostumar mai, però passa pràcticament cada any i cada any hi ha dies, dues setmanes, tres setmanes d'intens fred i gel, llavors hem d'intentar sobreviure amb el que tenim. Inclús per ficar la piragua, a vegades també heu de picar una mica per entrar-la, no? Exacte, exacte. I després, quan ens comencem a moure, hem de començar a trencar el gel, hem de començar a esquerdar-lo i intentar salvar el tema. Perquè ara esteu en pretemporada, manteniu l'entrenament regular de cara a les competicions que venen més endavant. Exacte, ara estem en període de pretemporada, estem entrenant dur, estem entrenant fort per posar-nos forts per tota la temporada que ens ve per davant. La temporada internacional començarà a vora el maig, llavors ara estem a tot bé entrenant i posant-nos forts. Molt bé, i amb aquest equipament, que és el que porteu ara especial per l'hivern, no?, també? Sí, sí, exacte. Aquí ja tenim una màniga de làtex que ens impedeix que l'aigua ens arribi dins, ja tenim uns collals i tot això que ens tapa bé. Però les mans, això... Les mans i la cara, quan fa fred i toca sofrir. Doncs res, merci per comentar-nos-ho, Miquel, et deixem que vagi bé l'entreno, a resistir una mica. I ara anem a parlar amb l'Albert de Gràcia, que ell és divulgador de meteorologia a través de Meteo Pirineus, que el tenim aquí per comentar-nos una mica la situació d'aquests dies. Bon dia, Albert. Bon dia. A veure, Albert, portem uns dies una mica monòtons a nivell meteorològic. Com és això, aquest fred, com és que està aquí instal·lat? És la situació clàssica de l'hivern, és a dir, aquest anticicló tossut que molts hiverns ens afecta durant el mes de gener, l'anticicló de les Azores que es llença sobre la península ibèrica, doncs ens comporta aquest tipus de temps. Sol i després aquestes inversions tèrmiques, l'aire fred s'acumula en el fons de les valls i això provoca que tinguem aquests registres de temperatura tan freds durant les nits d'hivern. Es concentra sobretot a les valls, alta muntanya, no és tan baixa la temperatura. No, exactament. Aquests dies el que passa és que entra l'aire fred per les cotes més altes i després aquest aire fred, com més, és més pesat que l'aire calent, s'acostuma quan no hi ha vent, quan hi ha aquestes situacions tan plàcides i tan estancades que no hi ha vent, l'aire fred l'únic que fa és acumular-se per pes en el fons de les valls. Moltes vegades la gent ho diu al revés, i diu el fred s'acumula a la vora del riu perquè el riu fa que faci fred, però no, és l'aire fred que és el que és pesat, el que se'n va al costat del riu perquè és la cota més baixa, diguem, la zona més enclotada, i allà és on trobem els valors aquests més extrems de fred. I de fet també deies que arran de terra és on la temperatura és més baixa, no? Exacte, si nosaltres agafem un termòmetre a la nit i el deixem just a terra apoyat, veurem que la mínima és molt més baixa de la que realment surten els registres oficials, perquè són dades que s'han de mesurar sempre a un metre i mig d'alçada del terra. I Albert, això és habitual per aquestes dates o aquest any està sent com molt persistent i continuant, no, també?
És l'habitual, l'anticicló és l'habitual. El que passa que aquest any sí que aquest anticicló està sent molt, molt persistent. Segurament al final haurem acabat tenint 3 o 4 setmanes de duració d'anticicló i aquesta sensació de que la temperatura s'està acumulant dia rere dia, i, sí, és a dir, s'està allargant. Dia a dia és cada vegada més freda i tenim que tindrem un període molt llarg de temperatures extremes molt fredes. Això perquè quan ha de durar a curt termini, com es veu la previsió? De moment la previsió no pinta gaire optimista en canvis, perquè sí que tenim un petit canvi que arriba dijous, ens centra més aire fred en alçada i després torna l'anticicló. És a dir, a partir del cap de setmana una altra vegada, les mínimes a les valls tornaran a ser una altra vegada molt i molt fredes com hem tingut les darreres jornades. I a nivell de l'hivern en general, una mica de balanç de... Això els últims anys passa, no?, que potser comença més mogut l'hivern i després sí. Ens trobem tota aquesta època més. Sempre al mes de desembre i gener són els mesos anticiclònics per estadística i sí que al novembre o al febrer-març és quan acostumem a tenir aquí al Pirineu més nevades, més moviment meteorològic, més arribada de borrasques de fronts que acaben portant nevades. Estem a dins de la normalitat, la veritat. I pel que fa al vent, també veiem aquests dies molta calma. No sé si ha d'entrar una mica de... Sí. Anticicló és moltes vegades sinònim a calma i sí que aquests demà i divendres tindrem una entrada de vent de gregal, però després torna l'anticicló i torna a estancar-se tot. És a dir, poca cosa. Poca cosa. Avorriment. Clar, pels meteoròlegs això és una mica monòleg. Molt avorrit, molt avorrit. Activitat. I escolta, comenta'ns també una part que volíem, també molta gent interessada aquí, també ens afecta, el tema dels gruixos de neu a alta muntanya. Són els normals per l'època? Com està la situació? Menys o menys estem una miqueta per sobre del normal al vessant nord del Pirineu, tota la zona de la Vall d'Aran, nord d'Andorra i tota la vessant francesa, i estem una mica per sota segurament a la vessant sud i sobretot a la zona del Prepirineu. Ha nevat molt, el que passa que ha fet molt vent durant aquelles nevades, i el que ha fet és que aquesta neu volés directament, s'ha sublimat, s'ha marxat, i ens hem quedat en muntanyes que si veiem, per exemple, l'aspecte del Cadí, doncs està un Cadí bastant pelat de neu, I sembla que hi hagi poca neu, però realment estem més o menys a lo que és habitual per l'època de l'any. A partir d'ara és quan comença a incrementar el seu vessant del Pirineu de cada any. Molt bé. I una última, Albert. El Pirineu, com a meteoròleg, és complicat fer previsions meteorològiques i per què? És supercomplicat perquè, sempre ho dic, amb una mateixa situació del temps tenim diferents tipus de temps en el Pirineu. És a dir, una entrada de nord ens comporta una nevada al vessant nord del Pirineu, però en canvi al vessant sud o a la Seu d'Urgell, per exemple, està fent sol i en canvi en un altre lloc està fent vent. És a dir, que per un mateix pronòstic la gent interpreta diferents tipus de temps diferents i el que està visquent en un lloc és molt diferent el temps que està visquent en pròpia pell que el que està potser a 5 quilòmetres de casa seva. Aleshores, aquí està la dificultat de fer previsions del temps al Pirineu, que no sempre acabes transmetent el missatge del temps que viurà cadascú. Molt bé, doncs bueno, aquest repte també és complicat, ho anirem veient els següents dies. Gràcies, Albert. I ja ho veiem, la Setmana dels Barbuts, que és com se sol anomenar aquesta setmana, que coincideix amb la diferents sants com Sant Pau o Sant Antoni, que tenien barba, doncs s'està complint. Mariví, crec que a Lleida també teniu una bona prova d'això. I ja sabeu què diu la dita popular, Setmana dels Barbuts, Setmana d'Esternuts. Marxem i ho fem amb ritme d'una dona que a la dècada dels 60 era molt, molt, molt coneguda. Shelley Fabares, avui fa 77 anys. És una actriu nord-americana, actriu i cantant, i que va acompanyar, entre d'altres, a pel·lícules i, sobretot, a ser companya de pantalla amb Elvis Presley, amb la seva música, amb un gran èxit que va tindre. John i Àngel, marxem. You're an angel to me. How I love him. He's got something that I can't resist. But he doesn't even know that I exist. Johnny Angel. How I want him. How I tingle when he passes by. Every time he says hello, my heart begins to fly.
concentrate on Johnny and Jen, because I love him and